vesprada roig. Benvinguts a la sessió corresponent al pleno ordinari del mes de novembre. Comencem amb el primer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de l'acta de les sessions anteriors corresponent a la sessió del 8 de setembre i del 6 d'octubre. Algo que diga al respecte, señora Cervelló. Hola, a todos. Yo voy a hacer una pregunta. En el acta nos aprobaban las preguntas de ISA. Pues sí que yo veo que en el día 6 de octubre hemos tenido una vez contestada, pero no están incluidas en la acta. ¿Por qué? Pues se achuntarán, no aparecen. Yo no me he fijado. ¿No aparecen las preguntas de los de hoy? Sí, aparecen desde a pedido del banco desde el Banco Popular. Dale, se te me Sí, vale, pues se ha quedado. ¿Alguna apreciación de esa alta? Señor Martínez. Para mí, a ver, la página 15, a mitad de debate sobre una de las mociones. La página 15 de. Perdón, del acta del 8 de septiembre. En la página 15, a mitad de página, al final de un parágrafo, cuando digo, se ha aceptado el regidor, esa frase o no va ahí o no es correcta. Porque si el fichero de FER continúa el debate, ¿no? Se van a modificar el TEN, y después la corporación, pero unanimidad de los miembros presentes va a acordar. Es a eso que se va a aceptar, no sé, esa frase o está cambiada de lloc o no corresponde ahí. Y después, tres líneas de esa baix, cuando digo finalmente el señor alcalde compró, a banda de esa línea, que aniría. Bueno, después al final falta alguna cosa, porque digo, en el momento de aprobar las bases, es de Urien en la mesa de negociación. Creo recordar que es de Urien revisar o de Urien valorar, alguna cosa así, nos faltará ahí alguna cosa. Molt bé, estem contra l'apreciació per a poder-la canviar. Molt bé, algú més al respecte? Doncs sense més passem a votació. Vots a favor de les dues actes que duem a terme en aquest moment? Sí? Vots en contra? Abstencions? Bueno, doncs vostès abstenen i deixen. I en l'altre com van votar, quin va ser el seu partit del 8? A favor, vale, doncs s'abstenen el 8 de setembre per la raó lògica que diuen que no estan i el siguen a favor, ja estan. Per tant, s'aproven les actes en els vots a favor de tots els grups a excepció de la senyora Cervelló i el senyor Pallarès i del senyor Xavier de Compromís. En este caso, en el setembre, es de ICSA y dos plenos per part de compromís. Continuem. El punt número 2, la regidora de compromís presenta per motius laborals una renúncia. Vale, el passat 26 d'octubre, Elsa Paz Moreno presenta la renúncia com a regidora de compromís per motius laborals que no pot continuar complint les seues funcions. Se dona compte per tant al ple i s'ha iniciat els tràmits corresponents per sol·licitar a la Junta Electoral Central que facilite l'acte del siguent regidor i pugui així exercir les seues funcions com a tal. Continuem una vegada donat compte de la renúncia, continuem en el següent punt, que ja entrem en les mocions que s'han dictaminat en les diferents comissions. En el primer punt, ha sigut dictaminat per la Comissió Municipal de Territori i Patrimoni. La primera, proposta de resolució del grup Compromís per al Veí per la redacció d'un pla territorial d'emergències. Per favor, senyor regidor, com vulgui, si vol la llitja o l'explica breument, com considereu. Sí, bona nit a tots.
va ser llegir amunt d'amor i llegir el s'acaba. No recordem les inundacions sofertes per la comarca de l'any 1987 i com no per la Pantanal. Per tant, últimament no s'hagin produït aquests fenòmens per la nostra climatologia i orografia no implica que estem lliures de poder de partir-los de nou. Com fa referència al Pla Territorial d'Emergència de la Comunitat Valenciana, on s'estableixen els riscos d'inundació, havent-hi un risc mitjà d'acord amb el que estableix el decret 81/2010 del 7 de maig del Consell, pel qual es va aprovar el pas especial davant dels riscos d'inundacions de la Comunitat Valenciana, on diu literalment: entre les conseqüències del riu El Guaire i Marbre, la indignació del marge de dreta afecta els termes de Villanueva de Castelló i la Pobla Llarga, així com les poblacions de Carcaixín del Sida, on un serà a la indignació del barranc de Barxeta. Per marge esquerre, el curs desbordat concentra el disc fluvial del Tuber, paleolítes del Tuber, que recull a més a més les aigües del barranc de Benimodo. En aquest marge, la inundació afecta les poblacions del Beric i Nicolem i els termes de Massaladers o les quarts del Tensí. D'altra banda, els riscos per a la població per incendi forestal, ja crec que en aquest estiu en riscos per a l'incendi valenciana, al Beric també són alts, com en tot el País Valencià. Si bé el percentatge de sòl forestal del terme de Xicotet no deixa d'haver-hi risc real, donada la possibilitat d'habitatges a masses forestals importants. Muntanyeta, amb molta prop dels primers habitatges de nombrosos bars del Verí, urbanitzacions de Sant Cristòfol i Montefuca. I els habitatges conviuen a la massa forestal. Per tot això, primer, d'acord amb l'informe subscrit per l'arquitecte tècnic municipal amb la data 1 de juny del 2016, a sol·licitud realitzada per aquest grup municipal de compromís, on diu que la nom consta en els serveis tècnics d'Ajuntament de Verí l'existència d'un pla territorial d'emergència de Verí. Segon, d'acord amb el Real Decret 903/2010 de 9 de juliol, d'avaluació i gestió de riscos d'inundació, on diu que les administracions locals són administracions competents per a avaluar i gestionar els riscos. Tercer, d'acord amb la llei 13/2010 del 23 de novembre de la Generalitat de Protecció Civil i Gestió d'Emergències, on diu que correspon als municipis elaborar el pla d'emergències municipals, especificant també quins són els clients de les corporacions locals que aprovaran el pla. Quart, tenint compte les obligacions que estableix el decret 163/1998 del 6 d'octubre del Govern Valencià, on s'aprova el pla especial en punt del risc d'incendi forestal, on especifica les responsabilitats municipals corresponents pel que fa a l'elaboració dels plans d'emergència en el seu apartat 600. Cinquena, que segons el Pla Territorial d'Emergències de la Comunitat Valenciana i segons el punt 4 d'aquest pla, on diu que tenen un àmbit local i podran haver els següents tipus de plans: pla territorial, plan d'actuació davant dels corrents concrets i plan d'esdeveniments especials. Sisè, i així mateix, en el pla territorial de la Comunitat Valenciana també estableix el contingut mínim del pla territorial d'emergència municipal per serveis de més de 5.000 habitants, com és el cas del Berlín. Per tot això, presentem per la seva consideració i l'aprovació del PES els següents acords. Primer, que s'elabora el pla territorial d'emergència municipal de Berlín d'acord amb la legislació vigent abans esmentada. Segon, que s'elabora els plans d'actuació davant riscos concrets. Tercer, que aquest pla territorial d'emergències municipals ho facin els tècnics adequats, per així amb la col·laboració que la mateixa legislació estableix amb Protecció Civil i tècnics de la Generalitat. Quart, que es realitzi com més aviat possible per evitar lamentacions posteriors. I cinquè, que siga públic, transparent i estigui a l'abast dels veïns i veïnes que desitgen consultar-lo. Molt bé, moltes gràcies, senyor regidor. Antes de passar al debat, ha de dir que per part del grup municipal
municipal del Partit Popular han presentat una esmena al respecte de la modificació de la redacció. No sé si vostè vol dir-ho, però bueno, simplement volen, sol·licitem que es modifique des de la redacció de la moció presentada pel Compromís la denominació de País Valencià i que siga substituïda per la denominació de Comunitat Valenciana. Bueno, com és una esmena a la moció, es deu votar abans de la pròpia moció i s'ha de passar a la votació general. Que indique que tal com marca el reglament, el ROP, el reglament orgànic de funcionament, les esmenes s'han de votar abans de la votació i de la pròpia moció. Perquè en cas que s'aprove l'esmena, la moció ha de ser modificada. És el que t'he dit, i així apareix reflectint en el reglament que es regula. Jo tinc un dubte. Lo normal no seria que l'acceptarà l'esmena dita, que són les que presentem la... No, no, bé. Les esmenes tenen regulades pel reglament i les esmenes es voten abans per a modificar la moció en si. Sí. És que no hi ha més. Sí, bueno, la senyora secretària, expliqueu. És molt senzill, qualsevol esmena que es faça a una proposta de resolució de qualsevol grup polític, primerament, evidentment, s'ha de ser proposta, es fa llevar, però primerament es vota l'esmena, perquè si així es considera que es modifique aquesta presentació, la moció finalment aprovada incluirà l'esmena, i si no, evidentment, no la incluiria. Anem a veure, una cosa, Xavier, una cosa és que a vostès li haurà fet una sol·licitud de la seva moció de modificar la seva moció. En aquest cas, una esmena presentada per escrit per un grup municipal té que ser seguir el seu tràmit reglamentari. I el tràmit reglamentari és que se vote l'esmena i que després se vote la resolució. Però no és perquè ni estigui a favor ni en contra, és que així no marca la normativa. Primer se vote les esmenes i després... No estic dient que estic a favor o en contra. Jo entenc que si, no sé, si l'esmena la fa al nostre escrit o la nostra moció presentada, no entenc perquè tenen que, o és que estic equivocat, o tenen que votar la resta. Pues sí, està equivocat. Sí, claro. Però si l'esmena és en el plenari, evidentment ha de votar el plenari. Claro. Si estem d'acord amb l'esmena, no s'ho anem a votar. Si no estem d'acord amb l'esmena... Anem a veure, bé, no seguim discutint perquè al final estem perdent el temps. A veure, abans que votem aquesta esmena, li ha de dir també a representants del grup, a veure, per favor, dels grups municipals del Partit Popular, que consideri que és una tonteria. En això s'està fent molt elevat, en el tema de País Valencià o Comunitat Valenciana. A veure, tots sabem que l'Estat és l'Estat espanyol i apareix reflectir que dins de l'Estat hi ha diferents països. Però dins de l'Estatut d'Autonomia apareix reflectida... A veure, per favor, silenci. Dins de l'Estatut d'Autonomia, aprovat recentment, a més en el govern del Partit Popular, apareix reflectida la denominació de País Valencià. Per tant, és una denominació perfectament reconeguda, aprovada en el preàmbul de l'Estatut d'Autonomia per tots els partits polítics que entraren en aquest debat. És que jo ho considero una tonteria, però bueno, vostè no està en el poder. Diga, diga. Sí que tu digues que apareix en l'Estatut. Jo no anava a entrar en el debat d'estos, però jo m'agarré l'article primer i em diu que la denominació que em correspon és Comunitat Valenciana està. Jo sí que tu digues que en el preàmbul hi és el tema del País Valencià. Jo demano una esmena a que se canvi la denominació igual que l'ha demanat, a mi s'ha demanat antes personalment. Ja està, se vota. Vulleu que continuï conforme està? Jo us acords, si me pareix, i la meva companyera mos pareix que som bons, jo vaig a votar-los igual, però diu que costa en acte l'esmena que ha presentat el meu grup i la votació ja està. Bueno, doncs...
Molt bé, doncs passem a votació. L'esmena presentada per el grup municipal Partit Popular para que se canvia de denominació dins de la moció presentada per Compromís de País València, Comunitat Valenciana. Vots a favor de l'esmena? Dos vots del Partit Popular. Vots en contra? Dos vots de Compromís, del PSOE i d'Esquerra Unida Ixa, i abstencions? Set vots de Ciutadans per a Llei. Per tant, no s'aprova l'esmena. I ara, si tenen algú que afegir a respecte de la moció, algun grup té que afegir algú a respecte de la moció? Pues, senyor Pallarés. Hem canviat un poc, bona vesprada, hem canviat un poc les dinàmiques de treball. Arreglo la consideració que va fer la secretària fa una cosa d'un mes i mig, vull dir, ara les mocions les dictaminem i les aprovem en comissió, vull dir, aquesta moció se va dictaminar a favor, no cal que diguem res, nosaltres en tot cas ratifiquem el nostre recolzament a favor i en tot cas, ara que tinc la paraula, una recomanació al Partit Popular. En vez de canviar, pugueu dir, utilitzar la doble denominació, però clar, si el que és imposar el canvi, doncs ara ho tenen en compte sempre. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Doncs sense més, passem a votació de la moció. Vots a favor de l'aprovació? Per tant, s'aprova per unanimitat. Continuem. Segon, proposta de resolució del grup Compromís per al Verí per a defendre els cítrics valencians davant dels canvis d'arancels de la Unió Europea. Senyor regidor, per favor. Bona nit de nou. Què passa a l'Ixeta? De nou, la Unió Europea perjudica el nostre cas i aquelles persones que viuen bé. Fa apenes unes setmanes, el 14 de setembre, s'aprovà en el Parlament Europeu una modificació del règim d'importació de cítrics del sud d'Àfrica. Malauradament, només els eurodiputats valencians i mossèn de Talonsó i els eurodiputats de Podemos i de la Unitat Ciu, de la Republicana, DNK i Bildu, van votar en contra d'aquesta barbària. La resta d'eurodiputats de l'Estat es van abstindre o van votar a favor. A favor, 9 del PP i 3 d'Unió Progrés i Democràtica. I s'abstindrem 9 del PSOE i 1 del PNV. Fins ara, els cítrics de Sud-àfrica podien ser importats sense arancels fins al 15 de setembre. Això vol dir que garantien que durant els mesos d'estiu hi haguera taronges allà on volíem. Però a mesura que començava la campanya de la taronja valenciana, si els sud-africans volien portar les seves taronges a la Unió Europea, havien de pagar unes taxes. Gràcies a la modificació del règim d'importació de cítrics del sud-africà, podrem arribar fins al 30 de novembre. Tradicionalment, la campanya comença en el mes de setembre i fins al 31 d'octubre inclou la campanya conjunta de varietats com els Iwasaki, l'Ocellina, el Pitxu, Tremendubí, Orodós, l'Ovelina, Marisol, Oronudes, Arrufina i Orobal. I passant les varietats de Kokumoto, Milhai, Nadelina, Orlande, Tremendubes. Si la taronja de Sud-àfrica pot arribar a Europa, incloent el País Valencià i per tant per venir, sense cap cosa, perjudicarà molt notablement les nostres taronges i com a conseqüència els nostres llevadors. La situació econòmica dels llevadors i cultures valencians és molt dolenta i de nou des d'Europa els intenten clavar l'estaca de mort. A tot això, li hem de sumar les notícies i contagi d'una plaga de taronges anomenada plaga espot. Segons les normes europees de sanitat vegetal, si en detecten més de 14 casos d'aquesta plaga, s'ha de tancar fronteres reduïdes que corren els nostres cultius de contagiar-se. L'any 2017, el nombre de detencions ha estat molt més elevat. Per contra, no només no han tancat les fronteres que l'han fet, sinó que a més, els allarguen el termini perquè els puguin portar sense cap cost a l'anxes al nostre territori. Per tot això, el grup municipal que podies per haver-hi sol·licitem el fet l'Ajuntament d'Averí. Primer, l'Ajuntament d'Averí insta el Consell a posar-se en contacte amb la residència del govern de l'Estat i per tal que realitzi les accions oportunes de la Unió Europea per a compensar econòmicament mitjançant ajudes als treballadors i cítrics valencians. Segona,
l'Ajuntament de Madrid insta el Consell a demanar al Govern de l'Estat que presenti les propostes oportunes davant la Unió Europea per a intensificar i ordenar les polítiques destinades a la cerca i obertura de nous mercats, així com a la conservació dels mercats actuals, per tal de pal·liar els efectes de l'entrada sense arancels de les taronges del sud d'Àfrica. Tercer, l'Ajuntament de Madrid insta el Consell a posar-se en contacte amb la presidència del Govern per tal d'iniciar els tràmits necessaris perquè aquesta mesura no es faci efectiva en l'acord comercial amb els països del sud d'Àfrica i a les taronges del sud d'Àfrica. I les taronges del sud d'Àfrica paguen arancels a partir del 15 de setembre i que no entra així en competència deslleial amb les taronges valencianes. L'Ajuntament de Madrid insta el Consell a posar-se en contacte amb la presidència del Govern de l'Estat per tal que busqui aliances amb altres països i aconseguir que els països voten en contra d'aquest canvi en el tractat de Sud-àfrica. Cinquena, l'Ajuntament de Madrid insta el Consell a posar-se en contacte amb la presidència del Govern de l'Estat per tal que la Unió Europea garantisca l'establiment de contingents d'importació, en els quals les majors quantitats d'importació s'establisquen els mesos de juny a setembre i a partir del mes d'octubre vagin descendint progressivament els volums de cicles importats a nivells que no pertorben els mercats comunitaris quan entren en comercialització de la realitat valenciana. L'Ajuntament de Madrid està aconsellant posar-se en contacte amb la presidència del Govern de l'Estat per tal que la Unió Europea garantisca l'establiment d'un únic port d'entrada de sitis procedents de Sud-àfrica a la Unió Europea i preferentment al port de València o a Castelló per la seva proximitat al punt de transportació als mercats comunitaris. Setena, l'Ajuntament de Madrid insta el Consell a posar-se en contacte amb la presidència del Govern de l'Estat per tal que la Unió Europea garantisca l'implantació en aquests ports d'inspectors fitosanitaris especialitzats en plagues i malalties de quarantena, com el Citrus Plague Spot o taca negra dels cítrics, i que inspeccionaran detingudament cada enviament procedent del sud d'Àfrica i elevant el número aleatori de mostres dels cítrics. S'incrementarà a la vegada les exigències en el segon control documental, determinant rigorosament que els enviaments estan acompanyats dels certificats o marques exigibles en la normativa d'identitat, determinar exhaustivament que els enviaments consisteixen en o conductes vegetals o productes vegetals que tracten els documents exigits, fitosanitari, determinar que els enviaments inclòs els envasos i els embalatges de fruita compliquen els requisits fitosanitaris, establiment d'inspectors fitosanitaris europeus a càrrec dels sectors sud-africans en els ports d'origen per evitar el màxim de gira d'enviaments en presència de la malaltia. I obtena, l'Ajuntament de Madrid insta el Consell a posar-se en contacte amb la presidència del Govern de l'Estat per tal que la Unió Europea garantisca revisar i millorar en la mesura de lo possible el protocol de transport de cítrics, especialment pel que fa a temperatures del contenidors. Molt bé, moltes gràcies, senyor regidor. Passem al debat, algú que ha fet al respecte? Sí, disculpe, interrompo. Senyora regidora, com bé ha dit la senyora regidora portavoz del Partit Popular, ha presentat exactament la mateixa esmena del Partit Popular al respecte de la denominació de País Valencià i que siga substituïda per la denominació Comunitat Valenciana. Pues bueno, si vos pareix, tornem a votar. Vots a favor de l'esmena del Partit Popular? Vots en contra? Molt bé. I abstencions? Per tant, es repetís el resultat de la votació i no s'aprova l'esmena. Si vos pareix, passem a votació la moció en si, sense haver aprovat l'esmena. Vots a favor de la moció? Per tant, s'aprova per unanimitat. Moltes gràcies. Continuem. Siguem proposta de resolució. Proposta de resolució del grup Compromís per Alberic per a denominació de la vila i barri. Senyor regidor, per favor. Quan la regla de València, en l'any 1707, va perdre la guerra de successió, el nou rei Filip V d'Espanya va substituir tot el règim local valencià per el castellà. Més homogeni, sobretot, que permetia
la constant interferència de la monarquia en els assumptes locals. El nou règim que s'imposaria a Benjús va quedar recollit en el decreto de nova data. La majoria d'ajuntaments serien governats per un d'avui. Aquesta paraula sobrevisqué, ja que el seu significat en català valencià tradicional ja era d'una autoritat delegada per l'estiu superior i un consell de regidors, l'un dels altres nomenats des de dalt pel corregidor. Tot i la novetat uniformadora, centralitzadora i unitarista de la nova planta castellana, aquest nou ordenament jurídic no va eliminar l'antic règim als nous països competits. En tot cas, va abolir el que els sistemes polítics de València, Catalunya i Balears tenien de català valencià, però no pas la societat estamental ni els valors tradicionals. Aquests privilegis durarien fins a l'abolició de les jurisdiccions feudals decretades per les Corts de Cádiz de 1813, on el nostre rei Antonio Lloret va ser protagonista. En la recuperació de l'Estatut d'Autonomia en l'any 1982, el País Valencià va rescatar les denominacions històriques de la Generalitat, les Corts, el Consell o el Síndic de Greuges. En el nou Estatut d'Autonomia de 2006 va augmentar el recolzament legal a l'article 71 que establix explícitament que el desenvolupament legislatiu de les competències de la Generalitat procurarà la recuperació dels continguts corresponents del curs de l'història i regne de València, especialment en el referit a l'entramat institucional de l'història i regne de València i de la seva pròpia onomàstica. Dins de l'expedient de l'Estatut d'Autonomia de l'Estat Valencià de 1972 i 2006 es va legislar des de la llei 1 per a 2010 del 23 de juny per règim local de la Comunitat Valenciana en el seu article 25.4. Els ajuntaments podran utilitzar les denominacions tradicionals de Casa de la Vila i Vallès aprovades per els seus respectius reglaments orgànics o per a propi acte. Els motius ha de ser assenyalat que el municipal compromís proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció del següent acord. 1. Que per tant, per part de l'Ajuntament d'Alberí s'acorda assumir les denominacions tradicionals de Casa de la Vila i Vallès Vallès. Moltes gràcies, senyor regidor. Abans d'anar a la moció en si, al igual que en les anteriors mocions, han de votar l'esmena presentada pel Partit Popular al respecte de la denominació. Vots a favor de l'esmena? Sol·licitem incloure la moció, assumir-la també la denominació tradicional del ple de per Cor de la Vila. Vale. Molt bé, doncs vots a favor de l'esmena. L'esmena del País Valencià substituït per Comunitat Valenciana i no del Cor de la Vila. Vots a favor. Home, les esmenes no se poden votar per separar perquè és un acord. Vots a favor. Vots en contra. Abstencions. En aquest cas, Ciutadans per Alberí i Compromís després també. Per tant, no s'aprova l'esmena. Si vos pareix, anem al debat. Comencem. Algo que afegir? Algú grup? No, ningú té res que afegir? No, pues bueno, pues... Bueno, nosaltres dir, l'únic que hem de fer per part de l'equip de govern, no l'anem a votar a favor per pur sentit comú. En Alberí no s'utilitza batlle, és de veres que n'hi ha zones, en especial les zones de Balears i algunes zones de Catalunya, que sí que s'utilitza aquesta excepció, al igual que la Casa de la Vila, i algunes zones de la Comunitat Valenciana, però poquetes. Per tant, pues, per part de l'equip de govern considerem que no canviem perquè no s'utilitza. És més, des del nostre punt de vista, també l'excepció del Valle és una excepció que ve de l'edat mitjana, tenia una consideració més de senyor feudal, que era quan l'alcalde tenia tant les competències delegades a nivell judicial com a nivell administratiu, per tant, avui les competències estan perfectament delimitades i definides i un alcalde és el que és. Per tant, nosaltres considerem que en Alberí que l'alcalde és l'alcalde i l'Ajuntament és l'Ajuntament, i així no ho coneix tota la població. Per tant, nosaltres no anem a votar a favor de la moció, és el que volíem afegir.
Vale, ¿vots a favor de la moción? ¿Vots en contra? Per tant, no s'aprova. Continuem amb la siguiente moció. En este cas, proposta de resolució del grup Partit Popular en apoyo a la Guàrdia Civil. Senyora regidora, per favor. Buenos días a todos. Bueno, yo no he hecho la nota. Simplemente la moció és adoptar tres acords, que ja s'ha comentat, el passat el mes d'octubre, dos agents de la Guàrdia Civil en Navarra va tenir una agressió, entonces simplemente és una moció que dona suport a la Guàrdia Civil. I que els acords és manifestar el més absolut rechaç i condena per la brutal agressió que sofrien els dos membres de la Guàrdia Civil i les seues parelles, mostrar tot el nostre apoi sobre la lleialitat de la Guàrdia Civil amb els casos justificats de injustificats de violència i remitir aquesta moció a la Direcció General de la Guàrdia Civil. Molt bé, moltes gràcies, senyora regidora. Passem al debat. Algú deu assistir, vol assistir a algú? Per així no, doncs comencem per ordre. Alberic del Canvi, per favor. Bé, bona nit de nou. Com ja vaig preguntar l'altre dia a la comissió i no vaig rebre resposta adequada, el paràgraf 11, quan diu «Más paradójico resulta aún ver cómo desde partidos políticos implantados a nivel nacional insististe en que podría saber quins partits polítics a nivell nacional no han votat a favor d'això o no han reaccionat en contra de la violència». Més que res per allò de no tirar la pedra amb la mà. No és complicat que tu no ho hagis buscat. Ah, però no t'ho saps. Jo vaig estar mirant-ho, allò que jo vaig explicar. La moció, la falta... Un segon, per favor, un segon. A veure, per favor, podem guardar en silenci i respectem. Continua, per favor. La moció se us presenta igual que vosaltres presenteu mocions de l'estat de Podemos, de Compromís, i jo dic... Per favor, però respecteu un segon, quan acabes la comenta la seva esmena. Continua, Estefania, que després vol el senyor Pallarés presentar una esmena. Jo el que he estat mirant és que la Comissió de l'Interior del Congrés canvia com Esquerra Republicana de Catalunya o tal en contra. Suposo que se deu això. Molt bé, a veure un segon, perquè abans de continuar amb el debat per part del grup Ixas Somalveri, volem presentar una esmena a la moció. En realitat són dues esmenes. Una redonada que em porta la línia del que està defensant Estefania, la proposta de dejar la vez, que accepteu la doble denominació País València Comunitat Autònoma d'incloure-ho en la moció? Si ho accepteu... Això seria una primera esmena. No la de canviar ni de substituir, la de que el Partit Popular que presenta l'esmena accepte la doble denominació, tal qual ben afectat en el Estat de València. En esta moció no apareix com el de València. En el primer paràgraf. Bueno, pero ese no hombre, eso es una ley que dona denominación. Ahora me ha cambiado. La ley de régimen local de la Comunitat Valenciana ahora me ha cambiado esa ley, que es un nombre. La ley de un nombre, que es la ley de régimen local de la Comunitat Valenciana. No puedo cambiarla así en el pleno de la Comunitat Valenciana. En tot cas, la segona moció, la segona escena, és que és molt pertinent perquè ja li comentàvem l'altre dia. La passa llegit que l'Ajuntament d'Alberic voldria manifestar públicament el seu suport a la Carta de les Nacions Unides del 26 de juny de 1945 i a la Declaració Universal dels Drets Humans de 10 de desembre de 1948 amb dues subscrites de l'Estat espanyol. Aquestes dues declaracions, junt a la normativa estatal vigent, inspiren que qualsevol diferència entre pobles, col·lectius i persones s'ha de resoldre per l'exercici democràtic del consens i del diàleg, rebutjant la violència com a fórmula de solució als conflictes i a les diferències per raó de naixement, raça, sexe, religió, opinió o qualsevol altra circumstància del personal o social. En aquestes últimes setmanes hem assistit a solucions, a situacions les quals, les que estem referint, la violència s'ha fet servir per resoldre diferències entre grups i persones. A València, al Sassu, a Madrid, etc., per estimar diferent
la seva condició simplement per ser d'un equip contrari de futbol. Massa sovint veiem els mitjans de comunicació que per qüestions de gènere, per entendre la sexualitat de forma diferent o senzillament per pensar diferent, és entesa per una part minoritària de la població, però massa gran encara com una justificació de la violència. Per tot això, demanem a l'Ajuntament de Berlín que faci una condemna enèrgica i pública de la violència com a forma de resoldre els conflictes i donar un suport incondicional a totes les institucions i persones que treballen perquè les lleis democràtiques i pacífiques siguin les úniques que imperen a la nostra societat. En realitat és una esmena a la totalitat, una esmena a la totalitat que va ser recolzada per tots els grups polítics en la passada sessió plenària de la Diputació de València a propòsit de la moció que tal qual avui presenta també el Partit Popular. En aquest sentit jo crec que per una qüestió de coherència i de racionalitat política nosaltres, evidentment, hauríem de presentar l'esmena i la resta del grup convidem a que la voteu a favor. De moment, en aquest cas, en la seva esmena, però aquest tipus de coses passa de fer escrit més que res per la, de cara a la transparència de tots els grups que puguen llegir, no tota la retaila que acaba de llegir. Crec que tots anem a votar a favor, que va estar en contra dels drets humans i la defensa d'aquest tipus de coses. Però bueno, ja que el Partit Popular s'ho va treballar, doncs també aquest tipus d'esmenes agrairia que se les treballara també. De tota manera, votem a favor l'esmena que acaba de presentar el senyor Pallarés, o votem a favor, perdó, votem la inclusió o l'esmena de la... Però entenc que serà, per tant, modificar tota la moció del Partit Popular per això. Substituir-la per la substància de la totalitat. Bueno, pues votem-ho. Té dret de fer-ho el senyor Regidor. Vots a favor de la esmena? S'aprova per unanimitat. Torna a repetir i sense ànim de belligerant ni polemitzar. Intentem això passar-ho per escrit. Si no se crea aquesta situació un poc, que és complicat. Fem un grup de passar ara mateix a cosa. No la passa. A veure, el Partit Socialista ha votat. Vots en contra? Abstencions? A favor, vale. Han votat a favor, per tant. Bueno, això és l'esmena. Ara n'hi ha que votar la moció esmenada. És a dir, desapareix la moció del PP i apareix aquesta moció. Vots a favor de la moció en la modificació que s'ha fet? Vale, per tant, s'aprova per unanimitat. Vale, continuem. En aquest cas, la proposta de resolució del grup Ciutadans per Alberí per el recolzament dels agricultors i ramaders a partir de la proposta de Barça. Passe a resumir breument. Com bé sabem, i no fa falta que les explique, en el últim any, sabeu el que lamentablement estan partint els nostres llauradors. Durant l'últim any hidrològic, la nostra comunitat ha patit un dèficit en precipitacions superiors a la mitjana històrica. Això ha provocat unes grans deficiències, però en aquest cas tant en les zones de regadiu com de secà. Sabem en general tot el que estan patint els nostres llauradors i no fa falta anar-se més lluny com estan patint els nostres llauradors al nostre terme. Com bé també ha dit i afegis per a ratificar-ho el que ha dit el company del Compromís, han de voler el nostre terme el que ha patit i especialment el que ha patit en esta temporada. Per tant, i de cara a la mesura, des de Agasaja, l'associació de llauradors ens facen una proposta que els acords són els següents. Aplicació del mòdul 0 en la declaració de l'IRPF corresponent al 2016. A tots aquells agricultors i ramaders que s'han vist afectats per els elevats sobrecostos que han hagut de suportar en restes addicionals o bé per les circumstàncies negatives derivades del clima que havien patit durant el 2016. Perdó. Sol·licitar al Ministeri corresponent la declaració d'aquestes circumstàncies negatives
per tal de poder aplicar l'exempció de l'impost de béns immobles de l'IBI rústic per a tots aquells agricultors i ramaders que hagin estat víctimes de les circumstàncies apuntades. Així mateix, reclamar al Ministeri d'Agricultura, Alimentació i Medi Ambient i a la Conselleria d'Agricultura, Medi Ambient, Canvi Climàtic i Desenvolupament Local la posada en marxa dels crèdits bonificats per a tots els agricultors i ramaders que s'hagin vist afectats per aquesta conjuntura tan adversa. Pues bueno, sol·licitar també, efectivament, al Ministeri d'Agricultura, Alimentació, Medi Ambient i a la Conselleria Anàloga ajudes específiques per hectàrea per a les parcel·les afectades per aquesta conjuntura adversa i sí, con la posada en marxa d'un pla per a la modernització del regadiu per contribuir a pal·liar el dèficit hídric estructural que patís la comunitat valenciana. No fa falta que les diga tots els problemes que estan patint els nostres llauradors, i això no és més que un exemple del que volíem pues, recolzar per part de l'Ajuntament. Passem, si vos pareix, a debat. Algo que afegir al respecte de la moció que ens ha passat a Basaja, algo que afegir. Pues, per tant, passem a votació. Vots a favor. Per tant, entenc que s'aprova per unanimitat. Moltes gràcies. Continuem. Continuem amb els assumptes dictaminats per la Comissió Informativa Especial de Comptes, Política Econòmica i Govern Obert. Modificació de crèdits 15/2016 de crèdit extraordinari. Senyora interventora, per favor, llegeix la part dispositiva. Bona nit a tots. En primer lloc, es porta el dictamen de la Comissió Especial de Política Econòmica i Govern Obert respecte de la modificació de crèdits número 15 de l'any 2016 en la seva modalitat de crèdit extraordinari. Era l'alta per a l'adquisició d'uns terrenys, uns d'ús dotacional i altres d'espais lliures. En baixa de partides que no estan compromeses o en l'utilització del patrimoni públic del sòl. Ascendit a 79.500 euros l'adquisició d'aquestes dues parcel·les que va ser determinada favorablement per la Comissió en l'informe tant del tècnic com del municipal refleja la superfície d'aquestes parcel·les, com hem dit, una del dotacional i l'altra d'espais verds que són i a ús lliure, que formen part dels sistemes generals de la red primària i no estan adscrites a ningú àrea de reparto, tal com exigís la llei perquè pugui fer-se ús del patrimoni municipal del sòl, que com saben té un caràcter finalista. El preu acordat és de la primera parcel·la, 74.783,40 euros, la segona 3.149,08 euros, està per baix del valor catastral de la primera i un poc entrelat en el segon cas, i després les informes són favorables i en la modificació de crèdits s'han incluït els gastos per a la tramitació de la escritura pública i la seva anotació registral. I bé, aquesta és la proposta que es porta, la modificació que tenim número 15 com a crèdit extraordinari. Molt bé, moltes gràcies, senyora interventora. I s'explica breument per a que entenguin de què ens estem referint. Ens estem referint a l'adquisició per part de l'Ajuntament de dos terrenys. El primer d'ells, un terreny que hi ha conjuntament al costat del col·legi del convent. Són els terrenys que hi ha darrere, que veureu que són uns camps de tarongers que lamentablement pot sofrir-se molt de vandalisme, sempre n'hi ha molta societat i demés. Estos terrenys, segons el pla general aprovat, se consideren dotacionals educacionals, és a dir, l'administració, en aquest cas l'Ajuntament, tinguem l'obligació d'adquirir-los en el moment que vam fer la modificació del pla general. Han passat 10 anys, però per part de l'Ajuntament pues, mai s'ha plegat a dur a terme. La família propietària d'aquests terrenys sempre en la millor de les voluntats ha tingut paciència, però ha plegat al moment que va dir o apreguem un acord o anem a denunciar a l'Ajuntament. Això significaria anar a un expedient d'expropiació i degut al valor catastral i el que ens han aconsellat els tècnics, el valor que li tindríem que pagar a aquestes propietats seria
inmensament superior al que aquesta família volia. Per tant, pues, per una raó simplement de coherència, pues, aplegarem a aquest acord, que és pues, 70 i pico mil euros, en este 70 i pico mil euros, perquè ahir van englobar tots els gastos d'adquisició del mateix, i pues, és el que duem en aquest moment al plenari. I per l'altre costat és l'adquisició d'una xicoteta era al costat de la muntanyeta. Com saben, la voluntat per part de l'Ajuntament durant la majoria de les últimes legislatures i incorporacions ha sigut poc a poc adquirir les eres de la muntanyeta. Vostès sabran que la majoria d'eres de la muntanyeta són privades, a pesar de que se fan ús per part de tots, segueixen siguent privades. Crec que la voluntat de tot el poble seria que foren de tots. Entonces, pues bueno, en este cas, un dels propietaris se la va oferir, considerem que el preu és un preu pràcticament simbòlic, és al voltant d'uns 3.000 euros, i considerem que no deixa de ser una oportunitat del poble per anar recuperant o adquirint el que considerem que devia ser un patrimoni sempre del poble, pues que són les eres i els terrenos del voltant de la muntanyeta. I aquests són els dos terrenos que duen a terme perquè entenguin del que estem parlant. Si vos pareix, ja passem al debat, si vull afegir alguna cosa al respecte. Senyor regidor. Sí, bona nit novament. Només és una pregunta que tampoc és que vulgui que no la contesteu així per raons evidents. Però en la comissió de l'altre dia sí que vam preguntar qui eren els amos actualment i els terrenys. D'un sí que se va dir, però de l'altre digueu que ja ens contestaríeu. Us ho direu en algun moment? Sí, a veure, això no hi ha cap problema perquè tot això és públic. Un és de la família González, que és el terreny del comerç, i l'altre no li ho sé dir, se pot veure l'expedient. És que no sé el nom de la persona, és el nom? Ignacio Caracayud Ojeda. No sé qui és, la veritat. En l'altre cas sí que ho conec perquè hem mantès reunions constantment. Però és que... Estos són 7 germans, no? I és una herència. Alfredo Caracayud Ojeda, Antonio Caracayud Ojeda, el que ha dit també. Són els germans que la tenen d'Ojeda, per que ho sàpiguen. Algo més que afegir al respecte? Bueno, comencem per part del Partit Popular. No, no volia més. Anem a veure. Nosaltres, en principi, el que veiem en l'expedient és que se duen els dos solars junts. Jo crec que se haurien de portar separat, perquè si analitzem l'expedient, realment puguem entendre que el primer solar, que has dit que té ús dotacional educatiu, hi hauria una necessitat, tal conforme ens demana que la memòria justificativa tingui una justificació del perquè. Però també ens llama l'atenció que l'informe jurídic per part de l'oficial major és del 11 de mesos. No sabem el perquè ha passat els mesos fins que hem aplegat avui ací. També ha faltat també que hi hagi un informe tècnic de valoració, perquè realment l'informe en què s'ha sustentat tot això és un informe de l'arquitecte que ens diu el valor catastral, però no hi ha ni una comparativa ni un valor de mercat. Ell ens diu que seria més car, i tu dius que molt més, però no ens diu qual. Jo crec que realment un expedient com aquests, i més este que és important, hauria d'existir. Jo crec que si s'ha fet més vegades hi ha hagut un. Llavors, jo tiro de menys, sí, sí. A part d'això, ara, si ens n'anem al tema de l'espai lliure, a l'era que estàs comentant, i si no és que només no tindrà l'informe de valoració, és que això no té un informe jurídic. Anem a veure. No confondem les coses. Estem fent la dotació econòmica, estem fent la modificació del crèdit. Després n'hi haurà un expedient que tindrà tots els seus antecedents i la corresponent tràmit per a la compra. Així no estem comprant res. Estem dotant econòmicament per a dur a terme posteriorment la venda, la compra. Però això serà posterior. Lògicament, en el moment de la compra, tots aquests informes estaran. I per a dur la compra a terme en un valor X, tindrà que estar informat, pertinentment. No s'acompanya tot aquest expedient i tots aquests informes perquè així no estem comprant-lo. Simplement estem modificant una partida perquè n'hi hagi diners i poder dur a terme aquest expedient. Si no n'hi ha diners, no cal ni que fem l'expedient.
Sí, jo sé que no se l'expedient de compra, però és lògic que si vulgueu l'equip de govern que vos votem a favor aquesta modificació per a comprar això, que les persones sapien què és el que aneu a comprar, com, de quina manera, de qui és el dueño, que no se mos va poder dir, per què ixa era en concretament, per què era una altra, vamos, era l'administració. No pot comprar a la compra era ahí. Quanta gent te eres? Perquè no se fa un procés. Realment l'administració que té que fer és un procés i a qui interessa vendre les xeres, a lo millor t'interessa més comprar l'aire que ja sap on s'hauria del costat de la Creu Roja. No, i ixa era que està allà darrere, que va ser un espai verd, i a lo millor ixa del costat de l'espona on es volen vendre, més que no l'expropiació. Llavors, a lo millor té més lògica i crec que l'administració és com deu de fer-ho, a lo millor un procés, i donar l'opció i participació a tots els que tenen eres. I entonces, si realment creguem que se poden comprar este any dos, tres, pues se fa la modificació pertinent, jo crec que estem tots d'acord en el tema. Jo ho veig així, però és que, a més, el que me llama l'atenció és que aquesta modificació, jo no sé on la compte, no entra des del 2016, per braços. Jo, és que ho he mirat altres voltes. Penseu que, a part que tinguem festes de Nadal, que a més tinguem el pont de desembre, si demà, ficant que demà s'envia directament al BOC, tinguem 15 dies per a la publicació provisional, 21 de novembre. 15 dies per a l'exposició, 13 de desembre. I torna a enviar al BOC per a l'exposició definitiva. Vamos, que t'he dit jo que no plegues. I no val res la modificació. Llavors, jo crec que si realment n'hi ha idea, portem-ho bé, portem-ho en el pressupost del 2017, llavors es pot donar una explicació a l'OMS, tenir un compromís en ell de traccionar l'educatiu. Crec que és de dir que aquest home al fi i al cap li se compre, i jo això ho entenc. Però si portem-ho tot bé, és que no va entrar des del 2017, és que va ser, doncs mira, faena perfecta, però no entrarà. Simplemente es, en este caso es un criterio de oportunidad. Como ve, ha dicho, lo del tema de abrir un proceso para la compra de esa, que es algo que famoso de test que estén valorando, y usted ha estado en el equipo de govern, y sabe que se ha comentado muchas veces. Sabe también el preu de la era, de al costado de la Corocha, y el preu de esta era, hablan de 3.000 euros. Aquella volía 10 vegades més. Claro, es un criterio de oportunidad. Simplemente es la oportunidad de comprar una era, un preu, entre cometes irrisori, i, doncs, bueno, en aquest criteri d'oportunitat, considerem que és molt del poble, com vostè entendrà, a tots els que estem així, ens dona igual, és simplement pel bé del poble, i, doncs, creiem que no devem perdre aquesta oportunitat. I en quant al sòl dotacional, per el mateix sentit, considerem que és l'oportunitat, és un preu que beneficia moltíssim a l'Ajuntament, i, bueno, doncs, iniciem el procediment, que posteriorment hi ha que fer algun tipus de modificació que entra en el següent exercici pressupostal, bueno, pues se durà a terme la modificació corresponent i no n'hi haurà ningú tipus de problema. Però, mentrestant, pues el expedient ha d'anar caminant i és el que volíem fer per part de l'equip de govern. Ni més ni menys. Simplement per això. Molt bé, volia afegir vostè també alguna cosa? Jo reconec que també faig els deures a hora, però faig. I me llama l'atenció el mateix que havia dit Estefania. No pot ser, o com pot ser, que tinguem un informe de l'oficial major per a poder tirar mà del patrimoni públic del sòl per a comprar els terrenys d'ús dotacional educatiu des de l'11 de gener i esperem fins al 3 de novembre per aportar la primera, me sorprèn. I la segona part és que estem segurs que puguem fer una modificació de crèdit en la que se toqui el patrimoni públic del sòl sense informe preceptiu per a l'adquisició dels terrenys d'espais lliures. No fa falta aquest informe. Jo recordo que quan estàvem debatint el tema de la del cementeri, ja veig que aquest informe era preceptiu per a poder agarrar els diners justament d'ahir.
i ara no tinguem. Només el tinguem d'un solar, de l'altre no. Puguem tirar mà del patrimoni públic del sol per a comprar esta era? On està l'informe que mos ho diu? Si no se pogués, no duríem un acord precari. I per què no? Duria el reparo, duria el reparo de les habilitats. Si no se pogués, se duria. Si ho duguem, és perquè se pot. I per què en l'informe, per què en el tema del cementeri sí que venia l'informe i en el tema de la biblioteca no? Està l'informe. Està l'informe d'intervenció. Anem a veure. Referència catastral 482924 8y.13 42n, que és la referència catastral del solar del Institut de Terrenos Educacional Educatiu. L'altre no està. L'altre no està. Jo crec que això, vamos, hauríem de fer-ho ben fet. On està? És perfectament legal, és perfectament legal. I així no ho està referent, així no ho està, ho estic comentant de la secretaria. L'ús està definit en la llei si no ho haguem portat en el PMS. Però estarà l'ús definit en la llei, però vostès, l'informe preceptiu, que en aquest cas sí que està per a l'altre solar, per a este no està. Que ambas parcelas pertenecen a los sistemas generales de la red primaria y no están adscritas o incluidas en el área de reparto. Por lo que se podrá... Pues el informe que tengo ustedes... El informe de intervención. Claro. Que ambas parcelas pertenecen a los sistemas generales de la red primaria y no están adscritas o incluidas en un área de reparto. Por lo que se podrán destinar los recursos económicos del patrimonio público del suelo para su adquisición, ya sea por compra o por expropiación. Está ahí, en la fulla que estaba hecha en mosteo. En la fulla que estaba mirando antes. Sí, sí. Pero si no, tengo que tener que ir una contraria. Señor alcalde, yo no me importaría la contraria a ningún, pero si me presenta un informe de manera selectiva del oficial mayor del ayuntamiento, en el que digo claramente, perdóneme, vos porque ahí el chiste lo que ha dicho allí. Hombre, si acaba de decir que no aparece yo, y digo, acaba de decir que está aparece. Ahí el chiste es dos, pues el informe tal cual está de la oficial mayor para una parcela, para la otra no está. Palabra no está. Pero en el informe de intervención que le acabé de decir, ¿que ofica o no ofica? Que ofica, pero no te... No te... Y mire, y en el de Pérdolo también, en el del técnico municipal... Ninguno de los dos es un informe jurídico. Ninguno de los dos. Tenéis que informen y ya está, y asumir la responsabilidad. No voten a favor, si no pueden. No voten a favor y nosotros asumir la responsabilidad. Está, no pueden votar a favor, no voten a favor. Ah, si vostè és responsable del seu vot. Diga, sistema de regidora. A veure, si no se trata de votar a favor, votar en contra. Així simplement s'ha detectat que en uno de esos terrenos sí que hi ha un informe d'un secretari, on mos recollir les seues consideracions jurídiques, els seus antecedents i tot l'altre no, mos ha llamat l'atenció. Vosaltres creieu que en l'informe de Pedro o ni siquiera no venga ningún artículo de la ley de res, que es correcto, pues bueno, pues a vosotros. Simplemente han demandado una aclaración, creen que no está correcto, no se trata de no votar. Si es bajo el pobre, voy a votarlo. Ahora yo podría que me diguiera usted si esa oportunidad que ha tenido en esa era y la donat a las dos horas de la costa, que son igual de chocolates, igual son igual de baratas. Bueno, pero no ho han agregat a fer, però tranquil·la que ho farem, no patis que ho farem. De tota manera, si realment se preocupa de que no ho fem, si preocupen tant, en lloc de fer-ho així, antes del pleno, per què no ho fan en les comissions que tenien els informes? Perquè quan arribarem a la comissió li contesto tranquil·lament. A veure una cosa. Quan arribarem a la comissió no havia tingut temps de mirar els informes i des d'això així ha tingut una setmana i ha pogut llegir-los, li pareix bé. Molt bé, pareix perfecte. Jo vaig preguntar dues coses i no sé si la podes contestar. Vaig preguntar si aquest senyor s'havia oferit per saber qui la desintermedia i no se me va saber dir. Qui era el propietari tampoc se me va saber dir i que se m'avisaria. I a fecha de dir no se m'havia res. Molt bé, doncs ja està.
Sí, se acaba de dir expropietaris. Si en el moment sí que no sabéis expropietaris... Molt bé, doncs vinga, passem a votació, que en el fondo és el resultat. Vots a favor de la modificació de crèdit? Vots en contra? Partit Popular i Esquerra Unida d'Exa. I menys EduSala. Abstencions? Un regidor de Compromís, un regidor de l'Alberic del Canvi i EduSala d'Exa. Molt bé, continuem amb el següent. Proposta de resolució del grup Compromís per l'Alberic per a donar compte de l'execució de les mocions i acords plenaris. Bona nit de nou. La transparència i l'eficiència han de ser dos dels pilars fonamentals en el funcionament dels ajuntaments. Els partits polítics han de tindre la voluntat de millorar la qualitat de vida dels ciutadans catalans a través de les seves propostes. Els partits de l'oposició d'aquest ajuntament estan presentant mocions que s'aproven per ampla majoria i en alguns casos per unanimitat. Propostes que s'han de dur endavant per part de l'equip de govern, les quals no es porten endavant per la inacció o mala fe de l'equip de govern, que està vulnerant d'acords plenaris amb la idea que només se dona visibilitat a les propostes de l'equip de govern, des de l'any des de l'oposició. Es fa necessari posar en marxa un mecanisme per controlar l'execució de les mocions aprovades en el plenari del Ajuntament, afegint en la comissió informativa i el sistema en què estiguen representats tots els partits d'aquests consistoris. Un punt de següent, un punt de seguiment de les iniciatives aprovades per tractar la seva aplicació i efectivitat de les mocions aprovades pels grups de l'oposició nacional. Els motius han de ser assenyalats del grup municipal que no proposa al ple d'Ajuntament a la moció del segon acord. Un, que en caràcter mensual l'equip de govern de l'Ajuntament d'Alberic dins de l'ordre del dia de la convocatòria de les comissions informatives doni compte de l'execució de les mocions i els quals plenaris aprovats en les presents legislatures presentades pel partit de l'oposició, així com també de l'execució o no dels fets de l'oposició, amb la finalitat de valorar l'efectivitat i posada en marxa de les mocions aprovades. Molt bé, moltes gràcies, senyor regidor. Algun partit vol afegir alguna cosa? No se trata de tindre mala fe ni de menospreciar a l'oposició. De fet, nosaltres ho parlem, llegim les mocions que considerem que són bones i intentem dur-les a terme, però fer una comissió per a seguir-les és un poc complicat. Esperi que acabi ja un segon i vostè... Tampoc se pot governar des de la possessió a les emocions. No volem ser consciente que són correctes, no volem dir que si no, no, i això sincerament pot donar molt a la porta. Però si m'he fet, és el que jo ja volia dir. Molt bé, doncs bueno, si vos pareix, passem a la votació. Disculpa, Xavier. Senyor regidor. Segons que són mocions aprovades ja per plenari. Jo no estic demanant que no les aproven les que no han aprovat ni res. Tampoc estic demanant que se faci una comissió especial per a... Estic demanant tot. Ha sigut la moció d'inflat. En les comissions informatives, és a dir, a la comissió que fem tots els mesos, o a les comissions, en algun punt, on se'n diga, doncs mira, això no pot ser així, no? Això al final és la vot seua fiscalitzadora. No, no, de veres, Xavier, que no se n'ha de polemitzar. És a dir, és que és la vot de l'oposició. Si no complim els acords plenaris, és molt cert que ens ho hagués recordat. Claro, però és que crear una comissió per això no té sentit. Tenen en compte que s'han aprovat... Vole, per favor, no podes dir aquí. S'han aprovat més de 100 mocions en el que va de legislatura. No puguem fer una comissió repassar 100 mocions. Vostè tindrà que ser, senyor, està al ple, no? Se va aprovar aquesta moció. Vostès no l'han dut a terme. Saps? I ja està. Té que fer-ho vostè. I fer una comissió per això és que no té sentit. És que té que ser així. De tota manera,
la comisión tiene que votar. Cada uno que vote lo que considere. ¿Vale? Si les parece, pasemos a votar la moción. ¿O alguien va a decir algo? Yo creo que Xavi no está demandando que se está diciendo al alcalde, pero está un poco confundido. Lo único que se demanda es que se incluya en las comisiones ordinarias que fe el seguimiento de la moción, que no es tan demandar. Que usted o el que dice la voz fiscalizadora la vemos nosotros, pues ve, pues la haré con la vivienda hasta ahora, que es lo que el interés de las batallas que hemos quedado, porque después de todo el problema de las mociones no se porten nada más, pues lo único que puedo hacer es fatalizar. Pero, señor Puig, algunas, no todas, ¿vale? A mí me sorprendió con lo que estaba diciendo la señora Gata, lo que ella procura cumplir, no sé qué, y después, a una vez que me va a decir, como diría aquí en la cuarta vía, le va a tener usted sin cara, te va esperando. Bueno, pasemos a votación. Señora regidora. I per què ara que nosaltres portem totes les mocions i se dictaminen en comissions, no sé, fica un punt en cada comissió d'aquestes que fem, seguimiento, i la persona que has aportat, i si és comissió, i si és mocions, que pregunti-li. Perquè no fa de ser de pleno. Aquesta moció l'heu fet, és que crec que és simplement un poc de voluntat, de dir, bueno, doncs, allí la comissió que pregunti... Però pregunteu-ho. Mira, vos preguntan, pero si es que tiene un punto. Pero si es que en las comisiones no parleo. En las comisiones han hablado. Bueno, no primer. Bueno, dale. Pero lo normal, ningún parlante. Claro, han hablado porque ya vienen cosas que portar, si no porque lo creo, ¿cómo has hablado? Pues un tema que se puede hacer en las comisiones, ¿cómo van las mociones? Si es que no me falta un punto express, es que puedo preguntar. No me falta un punto express, ahí. Bueno, vots a favor de la moció presentada per Compromís? Sí, 7 vots per part de l'Eloi del Camp i Compromís, ICSA i Partit Popular, vots en contra, Ciutadans i Partit Socialista. Continuem, no s'aprova. Siguem moció. Proposta de resolució del grup Alberic del Canvi per la derogació de la llei 27/2013 per la racionalització i sostenibilitat de l'administració local. Senyor regidor, com vulgui. Gràcies. No vaig a llegir tota la moció perquè és molt llarga, té molts termes tècnics i tampoc vull que avorri més a la gent. Simplement és una proposta de resolució per a demanar la derogació de la llei, com digo així, 27/2013, el seu nom era per la racionalització i sostenibilitat de l'administració local. És aquella llei que d'alguna manera la gent anomenava llei Montoro, perquè aquesta qüestió que tenim de posar-li nom de qui la fa. És una llei de 2013 que en el seu moment potser tenia més raó de ser que no avui en dia, en un moment que hi havia més crisi que no ara, però és una llei que limitava un poquet la maniobrabilitat econòmica dels ajuntaments i amb aquesta moció el que demanem és tindre més llibertat a l'hora de contractar, a l'hora d'utilitzar els diners que també són dels ajuntaments. Això és simplement. Gràcies. Moltes gràcies per la seva brevetat. Algo que afegir al respecte? La regidora del Partit Popular, per favor. Jo li demanaria al fons a veure, jo estic conforme en que la llei se pot modificar, però jo crec que tota no està mal. Entonces, jo el punt 2, instal·lar la derogació, jo faria la modificació. Tots els altres punts jo estic conforme amb ells. I el tema de finançament i tot, sí, però tot el que jo m'he mirat i les coses que estan molt bé de la llei, realment, i bé ho dius així, la moció no s'està complint. Si complirà, no se podria fer la meitat dels gastos que s'han fet a l'Ajuntament. Però jo canviaria de que es modificara. No realment, tot mal no està, realment. Sí, vol contestar, cap. Bé, el punt 2, com tu dius, no diu tampoc exigir ni reclamar, diu instar, no? És com demanar. I després continua dient d'elaboració i negociació d'una nova llei. Si aquesta nova llei rescata algun punt de la llei que n'hi ha ara, perquè se considera bé,
Jo crec que en el punt 2, més que el fet d'anul·lar la llei, no es tracta d'anul·lar-la 100% totes les paraules que diu. No? Quan se deroga una llei, de vegades se poden després recuperar coses. Crec que la paraula important del punt 2 és elaboració i negociació d'una nova llei. Crec que la perspectiva que té ara mateix Espanya, amb un partit que no té una majoria absoluta i ha de pactar millor o pitjor amb altres dos, ens obri aquest camí, el de l'elaboració i negociació d'una nova llei. Jo la paraula que destacaria és la negociació, més que no la derogació, clar, per a fer una nova llei t'has de carregar l'anterior. Si modificar-la o si fer una nova, el resultat és el mateix. Molt bé, doncs bueno, si vos pareix, passem a votació, la moció que ha presentat el grup al Dret del Canvi. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Vale, s'aprova de manera unànime, a excepció del Partit Popular, que s'abstén. Continuem amb la proposta d'adhesió al conveni marc de l'AGE i la Generalitat Valenciana per a la implantació d'una xarxa d'oficines d'atenció al ciutadà. Bueno, en este cas el que n'hi ha que fer és renovar un conveni que existia ja per part de la Generalitat en moltíssims municipis i en este cas pues, se té que aprovar l'adhesió i en certa manera la renovació i els acords que se duen a terme és aprovar la sol·licitud d'adhesió de l'Ajuntament d'Alberic al present conveni marc entre l'Administració General de l'Estat i la Generalitat de la Comunitat Valenciana per a la implantació d'una xarxa d'oficines integrades d'atenció al ciutadà en el territori de la Comunitat Valenciana. Remetre el present acord a la Conselleria de Transparència, Responsabilitat Social, etc. Finalitzar les intervencions. Bueno, simplement això seran els dos acords. Si vos pareix, passem a votació el mateix. Una cosa. Sí. És aprovada per unanimitat la llei d'urgència. Miquel, jo no vull ser a favor de l'urgència. En el dictamen. Ja, doncs bueno, se canviarà. Te refereixes al dictamen de la comissió, no? Vale, vale, perfecte, doncs ja té en compte. Vale, doncs... Abstenció. Abstenció. Vale. Si vos pareix, passem a votació. És una moció molt simple. Vots a favor de la mateixa. Vale, s'aprova per tant per unanimitat. Continuem. Passem als assumptes dictaminats per la Comissió d'Educació, Cultura i Esports i Turisme. Comencem amb la proposta de resolució del grup ICSA Somalderic sobre el canvi de nom de la Biblioteca Municipal. Senyora regidora, com vulgui. Esta és una cosa de xica, va ser de xica. Per tal de manejar la figura de Josep Lluís Domènech i Sornosa, per tal de fer per tot el que ha fet per la nostra cultura i el nostre poble, adopten les mesures acords que la Biblioteca d'Alberic canvia el seu nom per Biblioteca Pública Municipal Josep Lluís Domènech i Sornosa. Molt bé, moltes gràcies. Lògicament ara m'ha votat a favor. Com bé saben, la Junta de Govern ja va dur a terme aquesta acció i se va aprovar en el passat mes. Però passem a votar la moció. Vots a favor de la mateixa. Per tant, s'aprova per unanimitat. Continuem. Proposta de resolució del grup Alberic del Canvi sobre derogació i retirada del Real Decret 310/2013. Bé, novament, no vaig a llegir-la tota perquè també és molt llarga. Bàsicament el que es demana així és la retirada o derogació del Real Decret, com ha dit el senyor alcalde, 310/2016, que era el que establia les conegudes com a revàlides, és el que vam tindre vaga el passat dia 26 d'octubre, els estudiants. Totes les raons es donen així, totes les raons suposo que són ja de sobre conegudes per tots, però bàsicament el que es demana és això. No, en el moment d'elaborar aquesta moció, el que es demana era que un govern en funcions no dictara ni lleis ni reial decrets,
Després el propi president ja ha dit que les retiraria, no, les retiraria tampoc, que no serien puntuables, per tant, està un poquet en el limbo, està un poquet en l'aire, però bé, nosaltres mantenim la moció per a demostrar la nostra repulsa, la nostra posició en contra del sistema de revàlides que proposa la LOMLOE. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Algú que ha fet per part d'algun grup? Sí. Doncs passem a votació, vots a favor de la mateixa. Per tant, s'aprova per unanimitat, continuem. Sí, siguent moció, l'assumpte dictaminat per la Comissió de Serveis Municipals i Personals, la proposta de resolució del grup ICSA Somalverí sobre millors pràctiques en la gestió dels residus. Quan vulguin poden, poden començar amb l'explicació. Antes de l'explicació, nosaltres passarem una moció en paper escrita que estava prou correctament escrita i ens ha posat un dictamen en el que hi ha coses que és un poc inclús il·legible, vamos. Està en un altre color de tinta, algunes paraules que no sabem el que ha passat. Si voleu que vos la passem en forma i tal, digueu-ho i vos la passem i ja està, perquè no passen aquestes coses. A mi m'ha donat la impressió de que heu passat la moció per un lector i no ha reconegut algunes paraules i ha quedat aquest desastre. A més que falten trossos i... Bueno, s'agarra de tota manera l'originari. Sí, que si jo com l'ambient, com l'ambient, que no n'hi ha de... El funcionari administratiu que transcriu això, doncs, està un programa de reconeixement de text i, doncs, deu haver hagut una errada, però se té en compte per a que no torna a passar i gastarem l'original i si la pot passar en format digital, molt millor. Que no em porta res, no demaneu. Vale, vale, per favor. La gent que ve a Ciutadans als plenos sap que des d'aquesta forma de veri fem molt d'incapeu en que hi ha que conscienciar a la població de la importància que té el reciclatge i de la importància que té també les bones pràctiques a l'hora de tirar el fem i aquesta moció va en aquest sentit. Després de tota l'explicació el que demanem és que siguin realitzades campanyes actives de conscienciació de la necessitat de reciclar i acomplir les normes i els horaris de la recollida de fem, mitjançant xerrades, cursos, bancs i tot allò que calga tant per a la població en general com per a comerços, bars i demés negocis que s'envien circulars, primer convidant a adoptar aquesta pràctica en la seva quotidianitat, podent amonestar si cal i ser perseguida des de l'Ajuntament a mala praxi, tanmateix com es reconega públicament i acompleix i actua responsablement. El que vulguem és això. A més, quan portarem la proposta a la comissió, vam rebre en sorpresa un informe d'estanguis de l'Ajuntament en el que se mos diu que moltes de les coses que demanem estan en el plec de condicions de les empreses que gestionen la recollida de fem i que no s'està portant a terme. Doncs ho tinguem, vamos, tampoc és que no ens costa diners, ja està en el ple de condicions, només demanem que se faci allò que se devia d'haver fet per tal de convencer a la gent, doncs tant que hi ha que tirar el fem, a les parts que hi ha que tirar el fem i de la importància del reciclatge. Molt bé, moltes gràcies, senyora regidora. Algú que ha fet per part d'algun grup? Jo, com vostè sap, senyor Trevelló, les garanties del coneixement de l'horari i de normes d'utilització estan posades. Però, lamentablement, així la gent fa cas omís sobre totes aquestes coses. Que a mi me pareix correcte. Me pareix correcte que se facin campanyes de sensibilització. I, de fet, li anem a demanar que acció en aquesta de les condicions, però suposo que sí. Però des d'ací sí que faria un prec a la gent que se conscienciara de tindre un poquet de mirament a tirar la basura, tindre l'horari on toca o tirar les coses per terra. Què voleu que vos diga? És una pereura continua la que se té de part de l'Ajuntament en la gent. Tirem per terra, n'hi ha papereres, n'hi ha contenedors. Però bueno, en això sí que des d'ací me comprometo a demanar a l'empresa
empresa le pasa todo lo que fique en el pliego de condiciones. De fet, estem demanant que passi a costo i inici. Molt bé, moltes gràcies, senyora regidora. Algo que afegir per a tu més? Senyora Sanz, del Partit Popular. Com bé ha dit la senyora Lázaro, estem comentant la comissió i si ens va llamar l'atenció l'informe que feia Pedro, el que jo volia preguntar-li si realment ja has vist tot el que té que fer, què vas a exigir-li, al final esperem que comentaris fa dos plenos que havies obert a l'empresa si seguís en marxa, que ens expliques un poc com està. Sí, el que s'ha obert ha sigut l'expedient de neteja d'edificis, ¿vale? Entonces, tenim moltes coses recopilades, el té la secretària para quan tinc algun centre que ho tinga tot, tirar-ho a un toc, o això, jo no sé com es fer això, en teoria, és la secretària la que ho veu. I sí que tinc un informe fet de tot el que tu, de tot el que té que fer, acciona, arreglo, al reciclatge, a la neteja i a la recollida, que tots ho sabem, tots ho sabem. I quan se tinga tot, doncs és bo, se tirarà, se donarà compte a tots. I segons la secretària, ja seran les medides que tinguem tot més. Però mentre no estiga, estem recopilant tots els datos. Des de la neteja d'edificis que estiguem ja. Des de la viària tinguem algunes. I des de la recollida de fent també. Molt bé, moltes gràcies. Si vos patéis, passem això. A votació de la moció d'Ixa, vots a favor de la mateixa. S'aprova per tant per una mica. Adéu, Ricard. Com veieu, se vos ha repartit una moció que anem a incluir per urgència. La moció tracta del servei Atempro. És un servei telefònic d'atenció i protecció a les víctimes de violència de gènere, que està posat en marxa pel Ministeri de Sanitat i de Guatemala de Diputació de València. Han de dir que per part dels serveis socials de l'Ajuntament d'Albric s'està duent a terme el servei, però a pesar d'això, degut a un formalisme, devem passar al pleno per ratificar la nostra adhesió i que es continua prestant aquest servei, que com bé dic, s'està prestant perquè la Diputació està prestant-lo d'ofici en tots els ajuntaments, però el tràmit burocràtic diu que s'ha tingut aprovat pel plenari. Si vos pareix, primer votem l'urgència de la inclusió en l'ordre del dia i després votarem els acords que en seguida enumerarem. Vots a favor de la inclusió? Molt bé, una mica, moltes gràcies. Els acords que duem al plenari són: primer, aprovar l'adhesió de l'Ajuntament d'Albric al servei telefònic d'atenció i protecció per a les víctimes de violència de gènere de la Diputació de València en col·laboració amb el Ministeri de Sanitat, Benestar Social i Igualtat i la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. Segon, assumir el compromís d'adequar el funcionament a les normes generals i el protocol d'actuació del mencionat servici. I tercer, facultar a l'alcalde president de l'Ajuntament per a subscriure els documents necessaris per a dur a terme el present acord i posar en funcionament del servei. I, per últim, notificar el present acord a la Diputació de València. Si vos pareix, com no deixa de fer un tràmit formal, si vos pareix, a no ser que vulgueu oficiar alguna cosa. Des de quan s'està pensant? Doncs, ara no te ho sabria dir, però des de fa prou de temps, eh? Des de fa, que diria, em sembla que des de principi d'any, no se sabia dir la data exacta, probablement la regidora tampoc no sabia dir la data exacta, però ells ens han dit que des de fa prou de temps, eh? I ara és quan la Diputació, doncs, pareix que està requerit a tots els ajuntaments que duen a terme el conveni. Vots a favor de la moció? Molt bé, s'aprova per unanimitat. Molt bé, moltes gràcies per finalitzar els diferents punts de l'ordre del dia del plenari. Anem a passar les preguntes i les tres que han fet els diferents grups municipals. Sí, en primer lloc, instal·lació de comptes dels decrets i resolucions d'alcaldies i com els acords de l'Ajuntament de Govern, els quals han sigut
han sigut partits de diferents grups polítics i... Vale, pues se ten en compte para que la semana, la propera semana se nos haya crecido, disculpe, señora secretaria, el espacio, por favor. Vale, pues pasem a fer-hi preguntes. Anem a fer-ho per ordre de registre d'entrada en el registre municipal. Començarem amb les preguntes del veí pel canvi, com bé l'hem fet en el subdiscretari, si li pareix, enumerar totes les seues preguntes i després els diferents membres de l'equip de govern li contestaran. Senyor regidor, per favor. Gràcies. Pregunta 1A. Senyor alcalde, en la consulta que està fent l'Ajuntament, la de la piscina, no troba que falta una opció per a la gent que no desitja el parc aquàtic i només vull la piscina? O a la gent que no li pareix bé començar una altra mega construcció quan tenim altres amics? Pregunta 1B. Es pot dir exactament on iniciaran els 500.000 euros que costarà el parc aquàtic? Pregunta 1C. No li pareix que haurà sigut més barat reobrir la piscina coberta, que es pot usar durant tot l'any, en lloc d'iniciar una nova obra per a un parc que només s'utilitzarà 3 o 4 mesos a l'any? Pregunta 1D. No seria millor invertir aquests 500.000 euros en acabar una part de la Casa de la Música i utilitzar-la tot l'any per als nostres estudiants? I bé, tenia més preguntes, però este matí ja he parlat amb Josep i com que s'ha contestat no cal venir. Molt bé, moltes gràcies, senyor regidor, i intentaré contestar-li de la millor manera possible. En primer lloc, en la primera pregunta respecte de la consulta ciutadana, com bé saben, és més, per part d'alguns grups de l'oposició, en alguna vegada se mos ha tirat en cara el no compliment del nostre programa electoral en ICP. Tant Ciutadans per Alberí com el Partit Socialista, el seu programa electoral, duien la construcció d'una piscina a l'aire lliure, el qual considerem que és una necessitat molt demandada per al poble, i no fem més que tindre coherència política i complir el que prometerem en el nostre programa electoral. Per tant, la nostra decisió és fer una construcció de la piscina. En aquest cas, simplement donem participació al poble perquè exigirà el model triat entre els projectes que han presentat els diferents arquitectes, perquè la decisió ja estava presa i era una de les nostres promeses electorals, la construcció. En quant a la segona pregunta, d'on iniciaran els 500.000 euros, doncs bé, quan estigui definida la financiació, li contestaré, ja ho direm en el seu dia, com ho anunciarem. De moment, aquesta pregunta no li puguem contestar perquè estem segurs de la viabilitat, però no li puguem dir la financiació exacta. Quan aplegui el moment, li la direm i vostè podrà fer la lectura política que considere. La tercera pregunta, no li pareix que hagués sigut més barat reobrir la piscina coberta? És que la nostra idea és reobrir la piscina coberta. Per tant, la nostra idea és reobrir la piscina coberta tant en estiu com en hivern. Després veurem el que es pot durar a terme, però és el nostre objectiu per, sobretot en estiu, la nostra idea és que a nivell esportiu s'utilitzi la piscina coberta perquè té una finalitat més esportiva i que la piscina descoberta tingui un caràcter més lúdic familiar. Per això són els dos enfoques i que per això s'ha donat a la piscina descoberta un caràcter més lúdic o més familiar o més infantil o com vulguem dir-ho. Perquè la idea és que a nivell esportiu s'utilitzi la piscina coberta tant en estiu com en hivern. I després, la quarta pregunta, no seria millor invertir? Doncs bé, la nostra voluntat, per supost, que és acabar la Casa de la Música, però no deixem més que marcar-nos prioritat i considerem que és una cosa molt demandada per el poble i que molta gent necessita i la nostra voluntat i decisió s'hi utilitza. Continuem amb les preguntes presentades pel grup popular. Senyora portaveu, per favor. Senyor Carretalà, tenen previst portar a ple el pressupost del 2017 abans d'acabar el 2017? Segon pregunta. Senyor Carretalà, ens pot explicar per què no existeixen cap d'obligacions reconegudes a fecha del 10 d'octubre en les partides corresponents a la recollida de fer neteja viària i neteja de dependències municipals? S'estan pagant les factures del 2017 corresponents als serveis abans anomenats? Si s'han retornat les factures d'aquests serveis, es pot explicar quin és el motiu? Existeix algun informe que recolzi la devolució d'aquestes factures?
¿Cómo es valorar esas contrataciones de las personas del servicio de asistencia a domicilio mientras es realiza la bolsa de trabajo para prestar este servicio? Señor Caracalá, ¿a quién le corresponde la netejar los barrancs del Terra de la Tenía dos preguntas más, pero mis días se me ha pasado el informe que va a ser demandado a la policía, entonces eso es repetir. Muchas gracias. Ahora, en cuanto a la primera pregunta, si tenéis previsto cortar el pleo antes de acabar el 2007, le conteste que sí, pero teme sentir que el propio regidor de Hisenda siga el que conteste tanto a esta pregunta como la pregunta número 2, número 3 y número 4. Por favor, señor Puig, le puedo contestar. Gracias, señor Caracalá. Buenas noches, señores y señores. Bé, sí, Estefania, la idea és portar, intentar portar-lo abans de acabar el 2016 tots els quartos que ja estem ja ficant en marxa i s'intentarà. La segona, el tema de que no existís cap obligació reconeguda a l'estat d'octubre de la recollida de gent, de la viària i neteja de dependències municipals, perquè fins a aquest moment no hi ha factures. Fa poc han entrat unes factures de concessos del terreny. Per tant, no hi ha cap obligació reconeguda per aquest tema, perquè no hi ha factures. Sí, si estan pagant, no s'estan pagant perquè no hi ha hagut factures i el mateix no s'han tornat per un agut. En el moment que si aquest expedient pot arribar a poder-se descomptar algunes factures, ja veurem l'expedient s'està fent per a algo. Si ha aplicat i no hi ha sancions o el que siga, doncs ja les aplicaria. M'ha llamat molt l'atenció que la execució que ha llamat que durant 9 mesos ni eren obligacions reconegudes, és un import impressionant. Aleshores, jo m'estranya que per part de tant de vosaltres com de l'empresa no s'hagi ficat en contacte per dir què passa així, perquè el que puga vindre tot un sobretot, clar, el servei de presa s'ha de pagar, és un mineral, jo dic pel tema de caixa i tot. Molt bé, doncs la número 5, com va realitzar les contractacions, doncs al igual que sempre s'ha fet en estos en aquests moments d'impàs, com s'han quedat sense bolsa, fins que vinga, doncs, bueno, se seguiran els procediments d'urgència que venen establerts per ell. Jo m'hi hauria de contestar. Continuem amb les preguntes de... Disculpeu, eh? Ah, vale. Aquí correspon a Metxetxa del Barranc, com bé vostès sabran, hi ha parts que correspon a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer i part que correspon a l'Ajuntament. El que veig és que, en general, tots els ajuntaments fan una neteja a vegades inclús que supera les seves competències, però simplement per pura seguretat. Sap els problemes que tinguem d'inundacions quan venen grans quantitats d'aigua i què ens ha passat així. Per tant, sap el que se fa. Continuem amb el següent grup municipal, que és el grup X a Somal de Vic. La senyora regidora, per favor. Tinguem un paio precs. El primer és que m'ho observat que dissabtes i diumenges per matí moltes persones que venen de fora pregunten per com accedir a determinades instal·lacions esportives del nostre poble. Preguem a senyores de millor el paio poliesportiu, el camp de futbol municipal i el camp de futbol del Jardín de l'Amor per a facilitar el seu accés a les persones que venen de fora. Jo tots els dissabtes i tots els diumenges de matí algú em pregunta com se va al Jardín de l'Amor? Vaig dir que no estava massa ben en casa. No es pariente de la polla. Pues yo no me enteré que no la gente. También se enteré la polla de la gente. Como probablemente no un pleno. No estaba. El veín, si veín es el carro, no debes cooperar. Es decir, que la placa del nombre del carrer no es veo y se maneja que sea posible para cambiarla. Vale, si puede. Y por último, parece que cuando. Quan en el trobament entre el Carles Sant Antoni i la Sèquia Real estan fetes les senyals d'aparcament de manera que coincideixen i que molesten. Jo la veritat és que ho he estat pensant i no sé quina és la millor forma, però de segur que puc trobar alguna solució perquè la circulació sigui més fluida ahí. Sí? Està clar, això. En quant a les preguntes, senyor Caracalà, hem vist que han reconegut una factura de 323,07 € amb un concepte de 6 unitats de socarrat per a fira i festes. Ens pot dir en quina acte de la fira i a qui s'entregaran aquests socarrats? Ja està pagada aquesta factura? Llegis totes?
sepan que es un detalle del pronto permanece en el CES si se estiga alguna persona chugando o estiga la pista buida. Seria molt demanar que estiguen apagades si no s'estan utilitzant les pistes? Van totes les llums a l'hora o es pot encendre cada pista per separat? Senyor Gavetarà, ¿es pot dir per què no va publicar en cap lloc les persones que havien participat en el concurs de la piscina descoberta i des del 23 de setembre que va acabar el termini els participants no han tingut cap notícia fins al 15 d'octubre? ¿De quina partida pressupostària pensa treure els 4.500 euros del concurs d'idees que ha muntat sense bases? Senyor Caratala, tornem a preguntar, perquè això ja m'ho han preguntat diverses vegades, algú revisa la pàgina web de l'Ajuntament? Està plena d'errades, falten accents en notícia, interès, en la part en valencià podem veure anuncios, nuevos avisos, favoritos, telèfons d'interès, títols en accent, i n'hi ha moltes. La informació està actualitzada. Hi ha apartats com el de comptes anuals d'Hisenda que no estan actualitzats des de 2013. I telèfons com el de l'ambulatori han desaparegut de la llista de telèfons que estaven. Pensen revisar-la? Cinquena pregunta. Es va publicar el passat 29 d'octubre de 2015 que el PSPB d'Almeric accepta entrar al govern per a garantir l'estabilitat. Esperàvem el 3 de novembre de 2015 que la voluntat del PSOE de pactar amb la dreta fora la de treballar pel poble i donar-li transparència a l'Ajuntament, així com participació de veritat. A l'oposició, senyora Lázaro, li preguntàvem en aquell ple si es podia dir a quins acords havia plegat amb l'alcalde i no es va contestar. Li preguntàvem també sobre l'auditoria si anava a ser les mateixes característiques que la que va prometre l'alcalde 4 anys abans. Hem celebrat la setmana passada el seu primer aniversari junts i no podem dir que ens alegri el que ha passat perquè en lloc de donar primers transparents a l'Ajuntament cada vegada tenim més opacitat, com va ser el fet de deixar de contestar a les preguntes de l'oposició a les sessions plenàries o no facilitar-nos l'accés als expedients per a fer la nostra feina. Pensem en tindre aquesta actitud? Es diran algun dia quin pacte plegarem fa un any? Què passa amb l'auditoria? Sisena pregunta. Senyor Carratalà, ¿es pot dir que suma el total de les factures registrades per l'empresa Onivisió Seguridad en aquest Ajuntament? Setena. Senyor Carratalà, entenem que lleva les càmeres perquè han passat els 3 mesos de servici de monitorització dels semàfors que es va contractar. ¿Es pot dir quantes sancions s'han registrat? Senyor Carratalà, ¿es pot dir quantes sancions s'han emès o tramitat? Senyor Carratalà, ¿es pot dir quina quantitat s'ha recaptat? I desena pregunta. Senyor Carratalà, ¿com va el procés de reobertura de la piscina coberta? Molt bé, moltes gràcies. A part d'aquestes preguntes, hem presentat una pregunta avui en el ple a la senyora Alexandre per saber si tenen previst fer algun acte el dia 25 de novembre. Vale, anem contestant per ordre. Comencem. Tinguem en compte els seus preus. Les preguntes. La primera pregunta a respecte de la factura de Socarret és que ahir va haver un error en la consignació pressupostària. No és de Fira i Festes, és un... Els 6 socarrats han sigut per a la diocesana, la processó diocesana. Això són els 6 socarrats. La següent pregunta, hem observat que les llums del tenis i frontó permanis precisament aquest matí m'està parlant tant en el regidor d'Esports com en el responsable dels consells, Sant Javi Aranda, i això és degut perquè tenen una programació que funciona des d'una hora fins més o menys fins les 10. Normalment això, Saboret, quan acaba Saboret, que com sabeu en les últimes setmanes s'ha jubilat, i els nous consells, això no coincidia en el funcionament i fins que no votava el programador no ho va pagar, i n'hi ha dies que sabés que estava lliure. Però bé, ja el cap dels consells s'ha compromès, s'ha tingut en compte i duro correctament. Però no totes a l'hora? No. El programa sí que va totes a l'hora. Però el funcionament no. Però que mira, si ens van tenir una pista i no tenen ningú, se'l poden apagar i ja està. Vale, continuem. La pregunta número 3, al respecte de la piscina. A veure, no es va publicar el nom de les persones que havien participat en el concurs simplement per un fet, per pura... per mantenir la màxima transparència o independència en el procés. És lògic que després cadascú dels participants intenten, entre cometes, vendre la seva proposta. Però per part de l'Ajuntament en ningú cas s'ha dit cada projecte
aquí profesional. Eso es lo que ha preguntado yo, señor alcalde. Bueno, antes nos va a publicar en cambio de personas. Sí, el día 23 está en Catermini, pero que el día 24 no se publica una relación y que está presentado el proyecto. Carlos Cervello Romero, Miquel Pallarés... Estic contestant-li, senyora Cervello, estic contestant-li. No ho vam publicar, i torne a dir, per això, perquè consideren que era la manera millor per mantenir la independència. S'ha convocat a tots els arquitectes que estan empadronats en el poble, a tots, i de tots ells pues, han hagut, pues, en dos casos, que han renunciat a la possibilitat de presentar-se per motius personals. La resta s'han presentat, en un cas un projecte en conjunt diversos arquitectes i els altres tres no. No han publicat en ningú cas quines persones, per això, per intentar pues, no induir el vot de ningú i que ningú pensi que n'hi interessa per uns o per altres. I aquest és el motiu per el qual no s'ha publicat. Després, no han tingut més notícies des del 23 fins al dia 15 primer, perquè es va dur, des que presentaren els projectes, van observar que els quatre projectes tenien deficiències subsanables i li donaren una setmana de subsanació, els quals tots ells presentaren subsanacions per a millorar, rectificar el que consideren errades. I després els serveis tècnics municipals han estat veient si els projectes, entre cometes, fins de lo que han presentat poden ser viables i complien les expectatives o els criteris tècnics i legals que nosaltres considerem. Per això hem tardat fins al dia 15. Fixeu-se que estem parlant de 3 setmanes. Durant aquestes 3 setmanes s'ha fet tot aquest procés. I de la partida pressupostària, doncs, se pensa treure els 4.500 euros, doncs serà per el proper exercici, com ha dit la regidora, i el cas públic, per a tenir potenciar i valorar l'esforç que han fet cadascun dels arquitectes. Als arquitectes finalistes se les pagarà 500 euros per haver participat i al guanyador seleccionat pel poble se li donarà pues, un premi de 3.000 euros per a que tots ho sap. Continuem amb les preguntes. La següent pregunta la contestarà el regidor de Modernització i Informàtica, que ell ho sabrà millor. Gràcies, senyor alcalde. Bé, senyor Cervello, com vostè sabrà, el tema de la pàgina web és tema de dins al servei que presta la Diputació de València, com la majoria de pobles. I bueno, al final ells tenen la seva plataforma i la seva base per a pràcticament tots els pobles. En algun moment, quan hem vist alguna rara, s'ho han dit, hi ha hagut moments que eren col·legis de missió moment, hi ha hagut moments que han tratat més. El tema d'actualitzar-se, crec que si vostè entra, que suposa que sí, veurà com pràcticament s'actualitza quasi tots els dies en el que és el contingut, que pot haver la informació bàsica que diu vostè que no està. Jo crec que no, de fet, en una de les preguntes que va fer fa uns mesos, de que no estava al laboratori, el telèfon del laboratori, i vaig ficar inclús el pantallazo de lo que és la pàgina web. No, és que estava canviant, el que vostè no sempre ho mirava, però estava canviant des de temps. I jo li vaig demostrar que estava canviant. Ué, per favor. Ara no està, doncs miraré. Perquè és, segur la revisa, si la revisa l'informàtic, la revisa jo, i la revisa qualsevol persona de l'abril, que si vol veu alguna deficiència, pot vindre i dir-ho, comunicar-se amb nosaltres, i intentarem corregir-lo en la màxima realitat possible. Molt bé, moltes gràcies, senyor regidor. La siguiente pregunta, por favor, la señora Lázaro. Bueno, anem a veure. Usted en realidad me hace muchas preguntas. Intentaré contestarles todas las que considere que, bueno, todas las que coma. Básicamente son dos, claro. Bueno. Por favor, Señora Cervello, encara que usted no ho crega, sí que estem treballant en el poble i també estem garantint l'estabilitat del seu govern, que no és poca cosa amb els temps que estan corrent. Dins de la meva delegació, li puc dir que en l'apartat de jardineria, per exemple, com vostè sap, estem ahorrant uns 4.000 i pico d'euros mensuals que estàvem pagant per l'any passat, ¿vale? A una empresa externa i que ara, com vostè sabrà, i no ho diu, perquè vostè no s'ha acabat mai ni se tema, és un poquet de xulo, això, que ara estic a vostè preguntant tantes coses, no estem parant. Que no vol dir que no ho fem, eh? A lo millor a la llarga sí que tindrem alguna empresa. Però bueno, estem intentant solucionar el tema dels jardins en la poca gent que tinguem i tinc que dir-li que pràcticament està igual que antes quan ens gastem els 4 milions. Que vostè no ha fet ni un entero cas en aquest tema, però bueno, bé. A veure. Ja estava vostè que preguntava
Continúa, por favor, señora. També s'han fet diverses actuacions en els parcs municipals i també en quant a l'almacén, entre altres coses, vostè sap que hem elaborat una ordenança que abans no n'hi havia per a les cessions del material de l'almacén, que per cert vostè creu que va fer alguna petició a l'almacén, que al revés no serà ben llegit. En quant a la transparència i la participació, dir-li que hi ha moltes més legislatures passades que no s'ha de fer en absolut transparència, en absolut. Jo crec que hem de fer un poquet de memòria, que vostè ja ha sigut regidors que estan molt de temps i ho saben, que la transparència que es fa obrir no s'ha fet entonces. La còpia de factures, que jo sabia, antes, quan jo vaig entrar fa 5 anys, no se la donava. En ningú moment ho se li dona. Ho se li està donant. Mentira. Bueno, per favor, per favor, per favor. Per favor. Jo tinc el test que se'ls passa. Bueno, senyor Pallarés, per favor, mantingui el silenci. Vostè ha fet les preguntes dient que no se li dona i jo estic dient-li que tinc constància que sí que se li dona. Se li ensenyen els expedients, se li donen fotocòpies, se li dona de tot. Estic contestant millor. A veure, Boni, per favor. Per favor, deixem respecte. Jo a vostè, però us ha preguntat. Continua, senyora Lázaro. I a quina opacitat se referís vostè? Li recordo per dir alguna cosa que els pressupostos passats que l'invitarem, la meva companyera i jo, a que farem aportacions al mateix. Molt bé, li diguem, senyora Cepelló, si té alguna cosa, nosaltres és la primera de la que entrem a formar part de l'elaboració dels pressupostos, que, doncs, bueno, que si tenia alguna cosa que vostè considerava que nosaltres estem disposats a elaborar-la, a parlar-la, i tot el que estem esperant que vostè mos diga, esta boca es mía, nunca jamás, de totes formes és igual. Vostè és, està en la posició, jo això m'entenc, jo també he estat en la posició. I no estic apareixent absolutament res bé. Ni el que fem, ni el que no fem, ni si ens preguntem, si no ens hem de preguntar. Jo, vostès saben que ací hi ha tres persones que estem tot el dia a l'Ajuntament. Si tenen algun problema, estem obrats a contestar-nos. No hem vingut en ningú moment a preguntar-nos absolutament res. En ningú moment. En ningú moment. A ningú dels tres que estem a l'Ajuntament. Tots els mateixos. Bueno, per favor, anem a veure. Jo parlo de les que s'hi van dir. Estem respectant els tots de paraula a tots. Per favor, respecten. Si no anem a interrompir les preguntes, no els contestem les preguntes i ja està. Continua, senyora Lázaro, per favor. Bueno, jo el que diria, doncs, estem esperant encara que vostè aporte alguna idea. També li recordo que les preguntes sí que se contesten i se contesten totes. El que passa és que vostè sap el que diu el Roma, en les preguntes no n'hi ha debat, que és el que vostè volia, però el que fica en el rol és el que hi ha. I si la quantitat de preguntes ja es comencem a entrar, doncs no se fa venir. En quant als acords o al pacte que vostè diu, aclarir-li, que foren signats per els dos grups polítics, Partit Socialista de Veric i Ciutadans per al Veric. No és ninguna cosa de les que diu vostè, de sa manera, és que m'he oblidat. Però bé, com que ha dit tantes coses, la dreta, que diu vostè, amb la dreta, d'acord? És Ciutadans per Amèric i Partit Socialista. No sóc el senyor Esquerra Català i jo. Així com el PAC, no persona. Així és que, a veure si s'expressa millor les preguntes. Tinc que dir que foren principalment els acords programàtics amb la prioritat era el compliment dels programes i la millora i la situació dels nostres veïns dins de les nostres possibilitats. Així estem intentant fer-ho. I sobre el tema de l'auditoria, tinc que dir-li que també estem treballant en ella, que en el nostre programa ja ho duiem. Hem fet reunions amb els auditors per a valorar tant el període de temps i la quantia econòmica que supondrà per a aquest ajuntament abordar aquest tema. No dubtem
que siga com siga, s'aportarà al ple per a la seva votació quan ho tinguem tot clar. I tinc de dir-li al final també que li doni la raó en una cosa. Fa un any de pacte. Nosaltres no hem celebrat res. No sé el que heu celebrat vosaltres, si se n'ha de jo o què, perquè és que no entenc aquesta celebració. No l'entenc, perquè així hem treballat pel poble, pel poble, i estem treballant. Que li agradi a vostè més o que li agradi menys, és un problema vostè. Jo, i suposo que els companys que estic jo treballant més, tinguem la consciència molt tranquil·la. Si no s'amaga res, li vull dir, estem treballant el més clar possible. I totes les hores que puguem. Vostè se riu, vostè se pot riure, vostè pot fer el que li doni la gana. Me dona exactament igual. Jo ho vaig dir des del principi, i vostè i jo hem parlat. Jo tinc la consciència molt tranquil·la. Molt tranquil·la. Si vostè no la té, és un problema. I mire-se vostè. Això de la dreta, mire-se vostè. Mire-se vostè. No val res, eh? No puc deixar la meva cadena. No, vostè fa bé que la dreta ja no sé. Continuem. En la siguiente pregunta, les preguntes al respecte de les càmeres i de sancions. El senyor regidor de Seguretat, per favor, voldria que les contestes. Gràcies, senyor Tadeo. Referent a la pregunta 6, que demana quantes factures registrades per la televisió, pues en aquests moments no tinc aquesta informació, no sé quantes factures s'han presentat o si s'han presentat ja. En referent a la pregunta 7 i 8 de quantes sancions s'han registrat i quantes han emès, tinc que dir-li que existeix un informe de factura de policia que, al igual que li s'ha facilitat al grup popular, si no necessitarà vostè també. I en quant a quantitat s'ha recaptat, doncs, evidentment, tampoc importància de quanta quantitat s'ha recaptat, perquè no m'ha passat així. A veure, continuem. L'última pregunta. En les condicions del conveni de l'empresa de Montes, la pregunta la fem per això. Ficar ben clar que la primera setmana de cada mes se passarà un informe Sí, lo ponéis o pues es chile. La primera semana de cada mes es cantidad de recaudadas en la cuenta del ayuntamiento. Ha pasado 3 meses, no es un problema, el señor regidor no tiene información. No obstante, no estos informes FEDS. Ahí hay una deficiencia porque 3 meses no se ha pasado ese informe, pero se te encuentra el señor regidor para requerir ese informe, ¿vale? Ahí sí, es una condición. Es de ver eso, vale, la última pregunta. ¿Cómo va el proceso de cobertura de la piscina cubierta? Pues bueno, que se ha contestado en diversas ocasiones durante el plenario. Saben la nuestra voluntad en cuanto a la piscina descubierta, que es fer viable la cobertura o reobertura de la piscina cubierta. Por tanto, pues, estén trabajando en esa línea, poco más tienen que decir. Pues muy bien, muchas gracias a todos y si no tenéis interés que admitir. Ah, disculpe, sí, Mabel. La pregunta respecte de si te previst fer algun acte el 25 de novembre. Bona nit a tots. Carmen, el dia 25, la pregunta te la fas a la del ple, no vull dir que havies passat el ple, no? No, és que jo no m'havia donat contra el 25 de novembre, que hi ha nacional de les contra la violència de gènere, i m'han passat una moció del partit, que no han volgut passar per l'urgència, si la teva regidoria havia preparat alguna cosa. El dia 25, m'agradaria que passaré per aquí, però el dia 25 te refereixes al dia de la violència de gènere. Apreta, Mabel. Ara ja sé, tens? Sí, sí. Vale, el dia de la violència de gènere. Estic treballant en això i m'agradaria, ja que és un tema tan candent que ens afecta a tots, que tots estem sensibilitzats en el tema, m'agradaria fer-ho participar a tots els partits polítics. Totes les idees que tinguem, si voleu reivindicar el que sigui, m'agradaria que ho reivindicarem en conjunt. Vale? Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Bona nit a tots i gràcies per la seva assistència.
Estan parlant clar, tu.